Hola, avui l'Entre 3 parlarem de pallassos, animació infantil i pedagogia. Doncs sí, perquè hem convidat el polifacètic rondallaire Cesc Serrat. Vinga, comencem l'Entre 3. Som-hi. Doncs comencem aquest Entre 3 saludant primer el nostre convidat, en Cesc Serrat, Francesc Serrat, Cisco Serrat, Paco Serrat, com vulguem dir-ne. Cesc, què tal? Quico! Quico també, com tu, Quico. Què tal? Gràcies per venir. Mariona i a mi ens fa molta il·lusió. Moltíssima. Perquè t'hem vist de petit. Mariona i Quico, estic molt content i feliç d'estar amb vosaltres. Ja ens ho diràs al final de l'entrevista. No, no, felicitat compartida. Ho dic ara, el fet que m'hagi convidat per mi és un honor. Molt bé. Sempre comencem el programa convidant el convidat, mai més ben dit, a que esculli una mica el color d'ambientació d'aquest plató. Normalment es tria un color. En aquesta ocasió no n'hi ha un. Què ha passat aquí? Aquí que ha passat que el Cesc, que és un pallasso, el Cesc, que és un contacontes, és un gran colorista. Sempre va per la vida omplint, doncs, de paisatges de colors. Les escoles, els teatres, amb llums i amb focus. I aleshores mai em quedo amb un color. Sempre m'agrada tenir molts colors. I sempre, sempre, us dic, i us ho dic de debò, porto a dins de les meves maletes llapisos de color. Uau! Per donar color a papers i donar color també als meus contes i a les meves històries. Aquí veus, tenim rosa, tenim blaus, tenim colors torrats, que són la vida. Molt bé, i seguim trencant esquemes, perquè l'altra cosa que demanem és que ens porti un objecte. Si de colors no n'hem triat un, sinó n'hem triat diversos, d'objectes tampoc n'has portat un. Què ha passat? Home, n'ha portat un, que és la maleta. El que passa que el problema és que l'hem obert. Ei, Quico i Mariona, n'he dut un. I aquest que he dut, no l'he dut expressament. És el que porta sempre. Sí, no, acabo d'arribar de Rubí. Vinc de Rubí d'explicar històries. I aquesta maleta la porto sempre. La que t'acompanya sempre. M'acompanya. I aquí veiem que tens una mica de tot el que fa servir. I aleshores, a dins d'aquesta maleta petita, bonica, preciosa, hi tinc tot d'objectes. I cada objecte, en cada objecte... Tindríem un programa. No, potser un programa tindríem per part vostra, però en cada objecte ja puc explicar una història. Aquí dins hi ha 12 històries. Molt bé. Llàstima, no tenim temps, sinó podríem aquí començar a desgranar totes aquestes històries. I tant, i tant. El que sí que explicarem és la història una mica del Cesc Serrat, perquè hem començat fent el tafaner, per clar, per il·lustrar-nos de la teva trajectòria, tot i que s'ha de dir que ja la coneixem prou, perquè tots els que hem sigut nens t'hem vist i hem crescut amb tu. Però fent el tafaner hem vist que vas néixer a Terrassa, sí, però a la ciutat de Didó. I aquest Didó també està molt vinculat amb Terrassa i vull que m'ho expliquis. Què vol dir això? Mariona, t'ho explico. Va. Didó era un senyor que es deia perquè fa molts anys que ja no hi és, Ezequiel Vigués. Sí. Ezequiel Vigués va ser un gran titellaire. És un històric titellaire de Catalunya. Ell va ser dels primers titellaires que utilitzava uns titelles de fusta, el que després n'hi van anomenar els titelles catalans, on els dos dits anaven al cap. Sí. I aquests dos dits bellugaven els braços. Els titelles d'Idó de fusta semblen com si fossin romànics. Són pintats preciosos, uns vestits meravellosos, pesen molt. És a dir, que d'Idó, quan manipulava els seus titelles amb la seva esposa, realment tenia molt de mèrit estar al darrere d'aquell guinyol i explicant històries meravelloses. Per tant... I tenint... Però us haig de dir una cosa, va. Jo Didó, no. Que no l'he pogut conèixer. Clar. No. He conegut la seva obra. He conegut els seus titelles. He conegut la seva escola, perquè va crear escola. A Ripoll hi ha titellaires que són de l'escola de Didó. A Barcelona, els titelles vergers, que encara existeixen, i han anat modernitzant tot el llenguatge dels titellaires, també Didó, per ells els va ser un gran mestre. Doncs des de la ciutat de Didó hem de començar ja, com dèiem, aquesta entrevista. L'altra, diguem, peculiaritat que ens hem trobat a l'hora de definir-te és com et definim, perquè, és clar, pallasso, rondallaire, també una faceta d'escriptor, de pintor,
cartellista, il·lustrador. Qui és Cesc Serrat a hores d'ara? Cesc Serrat és una persona que li ha agradat viure. Li ha agradat viure i disfrutar de la vida. I també Cesc Serrat ha sigut una persona que ha tingut, ho puc dir, no? I tant. Estem en família. Ha tingut una sensibilitat envers la vida. Aleshores, Cesc Serrat ha volgut que tots els seus companys, amics, gent que l'envolten, doncs s'encomanessin d'aquesta sensibilitat. Una sensibilitat que porta cap al color, que porta envers l'estimació. Jo sempre dic, Cesc Serrat, que ha fet a la vida, ha intentat dir i comunicar i fer amb els seus espectacles, amb els seus cartells, amb els seus escrits, ensenyar i dir que la gent, de debò, em direu, uah, s'estimi. Uah. Uah. S'estimi. Comencem una mica parlant de la teva faceta de tots. Entre les moltes coses que has impulsat i fet, vas impulsar el grup Dau Blau. El Dau Blau. I pel que et coneixem més, almenys el Mariano i jo, és pel Pepi Bocoi, sí. Que ara veurem unes imatges que hem recuperat, sí. Que aquest ens va marcar molt a la nostra, infantesa. Explica una mica com es va gestar aquest grup, aquest duo amb el Josep Maria Casanovas. El duo amb Josep Maria Casanovas va ser una cosa curiosa, bonica i divertida. Ell i jo ens trobàvem per anar a una escola i els migdies amb els nens d'aquesta escola els ensenyàvem a fer teatre, a l'hora del pati, havent dinat. Aleshores, tot parlant i comentant amb Josep Maria, vam dir, Josep Maria, els pallassos, que no n'hi han. No hi ha pallassos en català. Era l'època franquista, clar, que no n'hi havia. I en castellà n'hi havia pocs. I els que hi havia eren aquell que, ostres, el pallasso blanc, que era el mestre, el que realment pagava, i després hi havia el pallasso que anava al nas vermell, que era com si fos... Trist. No trist, no. Era com si fos un deficient. I vam dir, no anem bé. El pallasso blanc és el mestre, és el pare. I el pallasso august, el del nas, és realment l'espavilat, és el nen. I vam dir, recuperem el pallasso en català. Vam començar mitja en broma, però fer-ho seriosament. Vam buscar també a gent que ens ajudés i vam començar a fer de pallasso. Vam ser els primers pallassos, juntament amb el Tordell Poltrona. Sí. Ell va ser un pallasso de circ i nosaltres ens vam anomenar pallassos de situació, perquè utilitzàvem molt la paraula, el gest i l'objecte. I així va néixer. Va néixer per recuperar el pallasso a casa nostra, que no hi existia. Molt bé. I una cosa que vull dir, o t'ho puc dir... Sí, i tant. Després de Pepi Bocoi van sortir molts pallassos. És a dir, Pepi Bocoi Pallassos va crear escola. Així com Tordell Poltrona també ha creat escola a dins del pallasso del món del circ. Molt bé. Pepi Bocoi, que després es va incorporar al Paco Tudó amb Pep Saltimbanc i Bocoi, després a... amb la mort de Josep Maria Casanovas més va venir el Pep Saltimbanc i Tinet, sí. Que fa 3 anys, gràcies per cert a l'Oriol Carreras, de company d'aquesta casa, que sí. Amb una mena de campanya pro Facebook us va tornar junt els tres, sí. I veu tornar a fer un dels espectacles que havíeu, sí. Fet. Sí, sí. Perquè el Com va anar aquesta retrobada? Bueno, aquesta retrobada va ser molt maca. Primer tot, Josep Maria Casanovas, el gran Bocoi, professor d'Institut del Teatre, un gran actor, doncs ens va deixar. I aleshores, quan ens va deixar, vam dir, vam estar un temps de descans, vam trobar a faltar la seva ànima. Sí. I a cap de molt temps i molts anys, el vostre company i amic, l'Oriol, una gran persona, ens va dir, va, i vam dir, sí, Oriol. I ens vam tornar a trobar, vam agafar els números que nosaltres tant estimàvem i els vam tornar a posar en dansa. I això de retrobar-se amb el passat, en el present, com va anar? Perquè emocionalment hauria de ser... Emocionalment va ser una cosa que ens va bellugar. Clar. I ens va... Es va rejuvenir una mica, i no? Ens va... Però es va rejuvenir i ens va costar també una miqueta recuperar els números i també ens va costar molt recuperar el ritme. Està clar, l'edat que teníem quan vam començar, que érem nanos. Sí, eren joves. Clar. Ara, últimament, ja no ho érem tant. I aleshores també vam arrelentir tots els números, perquè el nostre cos també va una miqueta més lent. I vosaltres què feu riure?
Com us ha afectat, per exemple, la mort del Josep Maria Casanovas o del Paco Tudó? Com ha anat, això? Mira, tant el Paco fa poquet i el Josep Maria també ja fa més anys, et toca, et toca. Saps què passa? Que els pallassos estàvem i estem moltes hores junts. Viatgem, preparem, actuem. Estàs més hores, jo havia estat més hores amb el Josep Maria i amb el Paco Tudó que amb la família. I per mi, doncs, tant el Josep Maria, tant el Bocoi, el Josep Maria i el Saltimbanqui, el Paco, eren com si fossin germans. Ens estimàvem. Però... I no, quan ens estimàvem, podies plorar, sí, amb ells. Clar. Quan tenies un problema, a la furgoneta. Mm-hmm. I quan estaves content i feliç, també a la furgoneta. I quan actuàvem, els problemes desapareixien. I ara ha paït una mica això amb aquest temps de, que has necessitat per païr-ho, amb l'Agustí, amb el Tinet, sembla que podeu, sí, seguir, oi? Sí, doncs el Tinet, que és un gran músic, també és un gran pallasso que ens va acompanyar a l'últim temps, vam dir, per honor al Paco Tudó, estimat amic, per honor al Josep Maria Casanovas, al Bocoi, estimat company, tornem a tirar endavant i tornem a fer pallassos. Mentre hi hagi un nom de la companyia, diríem que estarem en dansa. On es veurem? Aviat. Quan dic aviat, molt aviat. Oh, carai! Però molt, molt, molt. Perquè ja estem, ens hem trobat, incorporarem també un company músic i jo diria que, si no, per Nadal. Ep, ep, això és aquí. Estarem atents. El tio pot ser que cagui. L'espectacle. Doncs de... li donarem de menjar i picarem. I Tinet, pallassos, els pallassos de Terrassa. Continuem parlant, però clar, d'una altra faceta. Et presentàvem també com a polifacètic, perquè no sé si ho saben els nostres espectadors, però també has tingut una faceta d'escriptor. L'any 72, amb el nom de Francesc Serrat Comerma, sí, començaves ja també a editar llibres. Per què aquesta vessant més literària? Encara la conserves? Literatura, art, circ, pallassos, va tot unit? No sé si literatura, art, circ, va tot unit, però a mi sí. Mm-hmm. Per mi sí. Jo vaig escriure, està clar, jo vinc d'un món de família, de molts germans, molts germans. Després també, amb els meus estudis de filosofia, vaig estudiar també disseny, que m'ho vaig passar molt bé. I aleshores sempre he sigut un gran lector. I aleshores jo sabia que els llibres que llegeixo que m'agraden tant i tant i tant, he pensat, i per què no jo? Puc escriure un llibre que comuniqui el que jo senti a dins del meu cor i ho pugui transmetre i ho pugui llegir? I sí. Vam escriure, vaig escriure uns quants llibres, llibres per nois i noies, llibres per mestres de música, teatre, perquè el teatre i la música estigués present a les escoles, i també llibres per adolescents i també poemes, poemes per infants. I ara, últimament, em dedico a escriure haikus, que són uns poemes japonesos. Sí. Tan senzills, tan nets. Però se n'ha de saber, són senzills i nets, però se n'ha de saber de fer un bon haiku. Perquè tenen una mètrica, però s'aprèn. I dins el món de l'haiku, que és un món minimalista, m'hi trobo molt còmodament. A la literatura o la lectura és un primer pas per obrir-se al món de les inquietuds culturals? És a dir, es necessita, a hores d'ara no es consumeix gaire literatura, però es necessita consumir més i a través de l'escriptura i lectura entrar en el món ja de les arts escèniques? Jo diria, mira, la literatura, la lectura és una eina bàsica important a la nostra societat. Ara, últimament, aquests últims anys, em dedico cada dia, quan dic cada dia, de dilluns a divendres. Passejo per totes les escoles de Catalunya i em dedico a explicar històries per fer lectors. Per fer lectors? Per fer lectors. És a dir, a partir de tu, sí, del Cesc, fas un espectacle per totes aquestes escoles i biblioteques d'arreu de Catalunya que et coneixen i molt, te'n vas, els hi deixes uns deures i tornes, sí, per fer lectors.
Representa que jo els explico unes històries, però hi ha una història que és d'un bufallet, un personatge que es van portar les lletres. Oh. Sí, perquè la gent no les utilitzava. Mariona. No pot ser. No les feu servir fora. Però és que les lletres dels cartells de la ciutat, que deien Terrassa, Sabadell, les lletres dels llibres, les lletres de tot arreu, i la gent anava perduda. I finalment el Bufalletes les va tornar. Però ens va dir, a mi m'agradaria molt que llegíssiu. I aleshores el Bufalletes saps què fa? Convida els nois i noies a llegir. I els llibres que llegeixen després els posen a dins d'un museu, amb tots els personatges, com si fos un pessebre, Quico. I després jo retorno a les escoles i en trobo tota l'escola amb el Museu de Bufalletes. I aquests nois i noies expliquen el llibre que han llegit a tots els nens i nenes de l'escola. Se'n van als casals d'avis i expliquen els llibres que han llegit. Se'n van a les biblioteques, expliquen els llibres que han llegit. Se'n van a casa i expliquen. Hi ha nois i noies que a casa seva tenen 48, 50 museus de bufalletes. I el nen que de petit queda atrapat en un món del conte, continua tota la seva vida. Llenguatge, vocabulari, maneres d'entendre la vida, els llibres aporten tot això. I això ho has potenciat tu també amb un treball molt directe amb el mestre que abans en parlaves, no? El mestre és el que jo vaig, deixo la feina, i el mestre és la mà esquerra perquè jo continuo i tiri endavant. Aleshores, jo quan arribo, el mestre està clar i a posar la seva cullerada. Clar. Però de vegades entro nens pel carrer que et diu Bufalletes. Un dia, ostres, sí, estava a Ciutadella, em salta un nen, la mama em diu, deixa aquest senyor. Oh. Diu, no, mama, que és el Bufalletes. Això et deu trencar el cor emocionalment, no? Quan surt de les escoles i quan surt d'un espectacle, què passa? Et vénen, et toquen, t'estimen. De totes formes, en aquesta fase de rondallaire que fas, clar, tu has fet rondallaire, fa 30 anys que fas de rondallaire. Sí. Doncs explicaves contes a nosaltres, abans ho dèiem. Sí. Com ha canviat la manera de, en aquests 30 anys, explicar i sobretot d'entendre, perquè els nens avui tenen molts inputs i moltes entrades. M'agrada que em preguntis. Pensa que hi ha els contes que tu vas escoltar quan eres petit, aquests contes no els puc explicar ara. Clar. Són contes massa llargs. Es cansen. I es cansen. I ara haig d'explicar contes curts, que tinguin una acció ràpida i canviar de conte. I que cada conte sigui una sorpresa. De tal manera que si es perden amb un conte... S'enganxen després. S'enganxen amb l'altre. I abans, al canvi, un conte podia durar 10 minuts. Clar. I no es perdien. I ara sí. I els contes aquests que t'havia explicat a tu, ara els explico a la gent gran, als adults. Són contes poètics que parlen de la vida. I sí, també explico. Atenció, ahir, justament ahir, és curiós, estava a Barcelona, al Bon Pastor, un barri preciós, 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 explicava contes per nens de 0 a 3 anys. Uau, aquests encara no són lectors. No són lectors, únicament reben sensacions i aleshores tu, amb el teu cor, els hi has de fer entendre i viure el món del llibre. I és possible. I veus aquells infants, quan marxen amb el cotxet, amb el papa i la mama, s'emporten llibres i després a casa els toquen. I el papa i la mama els ensenyen els dibuixos i els hi canten cançons. És emocionant. Amb això fem els futurs ciutadans, no? En aquest Diuen cas. Que sí. A banda, però, també d'escriptor, il·lustrador, cartellista, hem parlat de que el Quico i jo veníem a veure i ho fèiem participant en les activitats de pedagogia de l'espectacle, de la xarxa... I ets il·lustrador, no sé si ho saben també els nostres espectadors, d'un dels logos o imatges per excel·lència que tots els nens hem... Teníem a casa, jo el tenia penyat a l'habitació. Que són aquelles tres figures, que ara suposo que la veurem en imatge, i tu ets el responsable del cartell, d'aquesta faceta més d'il·lustració, no? Sí. Jo durant un temps vaig estar a una escola de disseny de Barcelona, que es deia l'Escola Eina, que tenia com a professor l'Amèrica Sánchez, que es diu Juan Carlos Pérez Sánchez. L'Amèrica, un gran
una gran persona i em va ensenyar realment uns grans secrets. I aleshores, pedagogia d'espectacle, està clar, tocàvem la música, el cinema i el teatre. Sí. I jo, en aquell temps, també tenia una època que feia de mim, el llenguatge sense les paraules, i em vaig vestir de mim, i el personatge de pedagogia sóc jo. Ets tu. Jo vaig dissenyar el logo, però al mateix temps vaig fer de... De figurín. De figurín. I si ens hi fixem, i us ho dic a vosaltres... Que no se senti ningú. No se senti ningú. Que no ens escolti ningú. Aquest logo de pedagogia, hi ha el saxo que representa la música... Ho estan veient els espectadors, estem desvetllant un secret, Cesc? Doncs el saxo, tal com el tinc agafat, està molt mal agafat. S'ha d'agafar d'una manera a l'inrevés. I algú m'ho ha dit, i jo he hagut de callar, perquè tot això ja estava imprès, clar, a les impremtes, i així ha quedat per tota la vida. Però ens encanta. Per amb el saxo amb una mà o l'altra... Porta molt record, aquest... Sí, no és un record, i a més, aquest personatge, quan anàveu als espectacles, els van construir a nivell grandiós, i quan hi havia cinema trobaves, doncs, el personatge amb el rotllo de la pel·lícula. I les fitxes que ens donaven i que pintaves els personatges. I les fitxes sempre hi havia el logo, l'anagrama de pedagogia de l'espectacle, que és un gran treball de Josep Maria Font, una persona que s'ha dedicat a nivell de cultural aquí a Terrassa a fer grans actes al món de l'espectacle infantil, d'adult i també al món musical. Mm-hmm. Entrem al rondallaire una mica. Bueno, mitja entrada. Anem fent, perquè anem fent entrades i surts. Que ens fas anar d'aquí cap allà. Quico, Mariona, ja però està bé. Això és com un conte, haguéssim hagut de començar avui dient hi havia una vegada. Encara comences algun conte? Sí, home. Oh, no ho sé. Hi havia una vegada hi havia. Sempre, sempre sé quan començo. M'agrada molt començar dient, perdoneu-me, perdoneu-me. Ostres, estic aquí. I és que no us he dit bon dia. Bon dia, Mariona. Bon dia, Quico. Bon dia. Doncs veto aquí que una vegada hi havia un nen que anava caminant per un camí. Aquell camí anava cap al bosc i aquell nen que no tenia por, no. El camí es feia fosc, es feia estret, però ell continuava. Va arribar un moment que no podia continuar. Hi havia un barranc, no ho podia travessar. Va pensar, tornaré de nou cap a casa. Però veto aquí, que abans va mirar cap a punt, va mirar cap avall. Sabeu què va veure, Mariona, Quico? Què? Un pont, construït amb troncs molt llargs, lligats en cordes, va dir, la travessaré. I el va travessar. I el camí continuava. I va arribar en un palau. Quan va arribar a aquell palau, van dir, Martí, que aquell noi es deia Martí, vine, vine, t'ensenyo el palau. Va obrir la porta i una senyora va dir, entra. El palau estava ple de tresors. Et regalo tot el que vulguis. De debò, de debò, va divertir-s'hi tot, tot. Es van posar les butxaques, mitjons, samarreta. I va dir, li diré adéu a la senyora. Li va dir, adéu, senyora, estic content d'haver-te conegut. A reveure fins a una altra. I va passar el camí a poc, tenia por de perdre un tresor, no va perdre. I va tornar cap a casa. Quan va arribar a casa, la gent es pensava que Martí havia mort. Va fer regals als seus amics i als seus enemics. I tothom va córrer i va agafar un sac, una bossa, cap al camí, que no duien lloc. Van tornar a casa al vespre, cara llarga, tristos. No havien trobat ni el pont, ni el palau, ni la senyora. Però de camins n'hi ha molts, però de camins com el que va trobar Martí Caparrut, únicament n'hi ha per aquell que comença un camí nou. I jo el primer a començar un camí nou va estar amb Martí Caparrut i catacric, catacrac, estimada Mariona, estimat Quico, aquesta història aquí s'ha acabat. No, ens has deixat... Pot aplaudir, no? És una història... És una història dolça, bonica, preciosa. Hem d'anar portant aquests missatges. I una manera de portar-los és projectes que tens, ara dèiem doncs, que per Nadal el tio ens cagarà alguna que altra il·lusió, però també Fundació Miró et podem trobar, biblioteques de Barcelona, sí, a tot arreu. Sí, mira, ja us he dit, cada dia... Acabem. Estem treballant. I estem acabant? Sí, estem acabant. Doncs mira... Comenta'ns això, mira, que diu. Ràpidament comenta això a la Maria. Aquest mes de desembre estic a la Fundació Miró, un lloc que hi vaig quedar 3 anys. Em passo molt bé.
a les biblioteques de Barcelona, que n'hi ha moltes, totes. Les de Girona, també. Les del Vallès Occidental, també. I també de vegades estic a les carteleres, les fies de Sant Narcís, amb espectacles grossos. Sí. Que hi va ser-hi, les darreres. Ara també aquest any estaré a pedagogia de l'espectacle. Molt bé. Per nens petits, de P3, P4 i P5. Sí. Molt bé, Cesc, és que no acabaríem. No, ja ens han quedat moltíssimes coses al Tinter. Ens han deixat moltíssimes coses. També volíem parlar de la gran fira de jocs del carrer que vas impulsar, però no podem, no tenim temps. No va ser però sí que et veurem com a Mantinet una altra vegada, amb això de la Fundació Miró, i et puguem buscar. Cesc, moltes gràcies per donar-nos color avui, per fer-nos tornar al passat. I per aquest conte tan fantàstic del Martí Caparrut, que s'han de començar nous camins. Mariona, Quico, que per molts anys pugueu fer aquesta feina. Moltes gràcies. Igualment. La feina que feu és una feina important, perquè també porteu els nostres terrassencs la vostra alegria i el vostre cor. El mateix dia. Moltes gràcies, Cesc. Gràcies, de veritat. Ens retrobem ben aviat. Doncs ho deixem aquí amb aquest conte sensacional d'avui i vaja, amb les emocions a flor de pell que esperem que hàgim també compartit des de casa. Vinga, doncs gràcies i fins la setmana vinent. Adéu-siau.